El dissabte, pel matí, aprofitant la vinentesa, un ràdio vam estar a la façana marítima de Vinaròs, i és que va acollir la Lliga Handball Platja a nivell autonòmic, tant al Fortí com fora del forat, en una interessant cita esportiva en la participació de 49 equips d'arreu de les comarques valencianes i al voltant de 700 jugadors i jugadores d'arreu del territori, tant dissabte com diumenge a Vinaròs, al voltant del passeig marítim a peu de platja, que allí vam estar.